Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui toca una mica de cultura catalana. Us ensenyaré a fer un dels plats o un dels menjars més típics de Catalunya, que és el pa amb tomàquet, que avui en dia ja s'ha estès per tot l'estat espanyol, diria jo, li diuen pa amb tomàquet. Aquí en diem això, pa amb tomàquet, d'acord? Que literalment vol dir doncs això, pa amb tomàquet. I això, aquest menjar es pot menjar realment a qualsevol hora del dia, per esmorzar, per dinar, per berenar o per sopar, i la veritat és que està molt bo. He de dir que potser no faré el pa amb tomàquet més tradicional del món, però el faré com m'agrada a mi, com el menjo jo, d'acord? I per tant comencem per tallar el pa. Tinc aquí un ganivet de tallar el pa, d'acord? Que és aquests que tenen així, aquests ganivets llargs, que tenen serra, d'acord? Per poder tallar bé el pa. I això, senzillament el tallem. I també, òbviament, per la meitat l'obrim. I he de dir que potser el pa més típic per fer pa amb tomàquet és el pa de pagès, que ara us el posaré en pantalla. Però no tinc pa de pagès i jo utilitzo aquest, que és un pa de chapata, que també m'agrada molt i també és bastant típic d'aquí. I en el pa amb tomàquet, realment el pa es pot torrar o no, és igual. De fet, totes dues versions són molt típiques, molt tradicionals. A mi, en concret, m'agrada amb el pa torrat, o prefereixo que el pa estigui torrat, de manera que el posaré a torrar. Aquí tinc la torradora. I això, poso a torrar i mentre vaig preparant les altres coses, el pa es va torrant. També he de dir que potser el més tradicional seria menjar-se el pa amb tomàquet amb embotits, com amb pernil serrat o amb llonganissa, però jo aquí tinc formatge i prefereixo menjar-me'l amb formatge. No és que sigui vegetarià ni res, però trobo que està més bo. I per tant això, ara em posaré a tallar el formatge a talls ben fins, d'acord? Ben finets, intentaré que no quedin gaire gruixuts, perquè així està més bo. Aquí, 1, 2, 3 i 4. Molt bé, doncs això, 4 talls de formatge jo crec que ja farem i els hi trec aquesta pell seca del formatge que té a l'exterior, que no ens la volem menjar pas. Aquí, el tercer i el quart. Molt bé. Doncs aquí veieu que tenim el pa, el formatge, el tomàquet, també la sal i l'oli, oli d'oliva. Aquí sí que no hi ha negociació possible, no de girassol, no pot ser oli de girassol ni cap altre tipus d'oli. I bé, amb això tenim tot el que necessitem per fer el pa amb tomàquet. He de dir que per fer el pa amb tomàquet ja tenim uns tomàquets especials, que són els tomàquets de sucar o d'untar, d'acord? Perquè si aneu als súpers veureu que hi ha els tomàquets per posar a l'amanida, que tenen més carn, per dir-ho així, més part del tomàquet és, diguéssim, sòlida, i en canvi aquests tomàquets d'untar per dins són més líquids, tenen més llavor i per tant són perfectes per untar sobre el pa. I veig que ja només queden 10 segons perquè salti el pa, ara saltarà, i ja hi untaré el tomàquet, d'acord? Que és el primer pas. Això és molt important quan fem el pa amb tomàquet. Ui, m'he espantat i tot. Quan fem el pa amb tomàquet, l'ordre en què posem els ingredients és molt important. Per tant, començarem pel primer pas. Aviam si no em cremo. Aquí està. El primer pas és untar el tomàquet sobre el pa. O també en diem sucar el pa, d'acord? Sucar el pa o untar el tomàquet sobre el pa. Molt bé, doncs això, veieu que aquest tomàquet per dins té molta llavor, d'acord? Perquè és d'aquests tomàquets d'untar. I realment amb mig tomàquet, com que he tallat molt poc pa, amb mig tomàquet ja puc untar totes dues llesques de pa, tots 2 trossos de pa, i per tant l'altre mig me'l puc guardar per demà o per aquest vespre, d'acord? I això, primer pas, untar el pa amb el tomàquet, d'acord? Per què?
Perquè el segon pas és posar-hi la sal. I es fa en aquest ordre perquè si poséssim la sal primer, després amb el tomàquet ens enduríem tota la sal, d'acord? Molt bé, i l'últim pas, un cop ja hem posat el tomàquet i la sal, és posar-hi l'oli. Per què deixem l'oli pel final? L'oli el posem al final perquè ens interessa que ajudi a que la sal quedi ben impregnada en el pa, d'acord? Que no quedi la sal, diguéssim, que es vagi movent i que pugui caure del pa, sinó que quedi ben impregnada en el pa i que, per tant, quan el mengem, tingui realment aquest gust saladet tan característic, no? Doncs això, ara li posaré una mica d'oli. Molt bé. Aquí seria més pràctic tenir un setrill, però aquí no en tinc, de manera que el poso directament a l'ampolla, però amb el dit gros, tapant l'entrada, evito que surti més oli del compte i pràcticament que ja ho hem fet. Ja veieu que és bastant ràpid de preparar aquest plat. Realment no sé si dir-li plat, i ja tenim aquí el pa amb tomàquet fet. Ara us l'ensenyo, us ho aproparé més a la càmera. I així ha quedat, veieu? Què és? Doncs això és el meu esmorzar d'avui. Ja he aprofito el vídeo per fer el meu esmorzar. Està ben bo. Com us dic, en lloc de formatge podeu posar-hi el que vulgueu, embotits, sempre coses salades, no hi poseu melmelada sobre el pa amb tomàquet. Sempre coses salades, embotits, formatge, o fins i tot només pa amb tomàquet. Les torrades amb pa amb tomàquet, sal i oli ja són boníssimes per si soles, no cal posar-los res més. I aquests formatges secs, la veritat és que pel meu gust és el que millor hi combina. La veritat és que jo no soc especialment bon cuiner per res, però això, com que no tinc cap secret, doncs em veig en cor de fer un vídeo d'aquest tipus. La veritat és que mai m'hauria imaginat que estaria fent un vídeo de cuina com fan aquests programes de cuina per la televisió, però mira, el món dona moltes voltes i aquí estem. Això ha estat un vídeo curtet, espero que us hagi agradat i espero que també us serveixi per aprendre a fer a vosaltres el pa amb tomàquet. Digueu-me si ja l'heu provat, si us agrada o si no, i això, fins i tot, si en feu vosaltres mateixos i ho pengeu a Instagram, si m'etiqueteu a l'Instagram de Català Natural, ho compartiré també a les històries, de manera que, això, feu-me saber si us ha agradat i si us ha sortit a vosaltres, si ho heu intentat. Doncs això ha estat tot, un vídeo molt curtet fent pa amb tomàquet, un plat molt típic, molt tradicional d'aquí a Catalunya. Bon profit, que vagi de gust i ens veiem a la propera. Apa! Siau!